És com teatre musical, tot concentrat en el nostre espectacle. We are revolting children living in revolting times. We sing revolting songs using revolting rhymes. We'll be revolting children till our revolting's done. And we'll have the time for voting, we're revolting. Parlem o sigui, sobre el gènere, sobretot el musical, i parlem sobre el format, sobre tots els factors que hi formen part de també la dansa, també doncs, l'escenografia, la importància dels vestuaris. Sé que és molt arriscat, però almenys sé que ho hauré intentat. Jo mai no he estat valenta, en l'amor sempre he perdut. Doncs si era amor, us tornaré el que em sembli just. Sí, ens vam basar en diferents paràmetres. Clar, primer vam mirar per blocs, que és com ho dèiem nosaltres, cada part de l'espectacle té com... Una temàtica. Aleshores, clar, de la temàtica de cançons més romàntiques, per exemple, vam haver de triar unes quantes, no podíem ficar les 50.000 que ens agradaven. Diguéssim que passem pels temes més coneguts que la gent segur que coneix, com també les innovacions, perquè nosaltres hem crescut amb una generació de teatre musical modern i hem crescut tenint com uns referents de teatre musical modern que també els hem volgut plasmar a l'obra. I aleshores toquem tot, des del més clàssic al més modern d'ara. De vegades sents que sobres, que la gent no pensa en tu. De vegades sents que has desaparegut, ho han vist, però tu has caigut. Bàsicament és això, veuran tastets de molts musicals, de tots els que ens van poder passar pel cap. En vam haver d'abandonar uns quants, perquè si no, no donàvem a l'abast. Però sobretot musicals d'aquí, de Catalunya, o musicals de fora. Les veres i